Primer de batxillerat de Ciències Socials. Tema: distribucions de probabilitat. Apartat 7. Càlcul de les probabilitats d'una distribució normal mu sigma. Bé, al vídeo anterior havíem vist com es calculava la probabilitat d'una distribució normal 0,1. Vale? En aquest vídeo anem a veure calcular la distribució d'una distribució normal qualsevol, con una mitjana mu qualsevol i una distribució típica sigma qualsevol. Vale? I el que anem a fer és transformar aquesta distribució normal en una distribució normal 0,1, o el que també diem a vegades una distribució normal tipificada o una distribució normal estàndard. Vale? Comencem a fer-ho. Punt 7. Càlcul de probabilitat d'una distribució normal mu sigma. Bé, mireu el que anem a fer. En el fons, per a calcular una distribució normal mu sigma, el que anem a fer és agafar una distribució normal qualsevol, mu sigma, i transformar-la en una distribució normal tipificada, una distribució normal 0,1. Vale? És a dir, mireu, tota distribució normal mu sigma es relaciona amb una distribució normal 0,1. És a dir, que si en una normal mu sigma la probabilitat de x de que x siga menor que k serà igual a la probabilitat de que en la nostra distribució normal la probabilitat de que z siga menor que un cert k'. És a dir, que per a cada k d'aquí, si nosaltres aquí tenim un valor k que té esta probabilitat, vale? Trobarem un valor K' en la normal 0,1 tal que tindrà la mateixa probabilitat. És a dir, que per a un determinat K existís un K' en la distribució normal que tenen la mateixa probabilitat. Per tant, el nostre objectiu ara serà trobar aquest valor de K. Aneu a veure que això és molt simple, que és el que veurem ara en aquest moment. Vale? Mireu. Nota. A la pràctica, donada una distribució normal mu sigma, el càlcul de la probabilitat de que X siga menor que K és el mateix que el càlcul de la probabilitat de que Z, és a dir, la distribució, la variable normal 0,1, siga menor que K menys mu partit per sigma en una distribució normal 0,1. És a dir, que si jo vull transformar el valor de K que m'ha de donar la mateixa probabilitat en la normal 0,1, serà el que obtenim al fer K menys mu partit per sigma. En el fons, el que estem fent és transformar una distribució normal mu sigma, en aquest cas era un exemple, una mitjana 15, una distribució típica 2,5, i lo transformem en una distribució normal, z, de mitjana mu i de distribució típica 1. Okay? Anem a veure tot això ara en exemple. Bé, per a finalitzar el nostre vídeo, veieu que avui és una miqueta curtet, però millor i s'entendrà millor, anem a veure com podem calcular diferents probabilitats en una distribució normal mu sigma. Vale? Exemple, diu, en una normal 8,2, és a dir, una distribució normal que té 8 de mu de mitjana i 2 de desviació típica, calcula les probabilitats. La probabilitat de que x siga menor que 3. Bueno, anem a fer el primer cas. La probabilitat de que x siga menor que 3, el primer que anem a fer és transformar esta distribució normal en una distribució normal tipificada. És a dir, això serà el mateix que la probabilitat de que z siga menor que què? Doncs el que hem dit abans, agarrem el número, li restem la mitjana i lo dividim per la desviació típica. Això és el mateix que la probabilitat de que z siga menor que 3 menys 8 partit per 2, és a dir, la probabilitat de que z siga menor que menys 2,5. Fixeu-vos que canviem la x per z. Per què? Perquè aquí estem dient que estic treballant amb una distribució normal, en aquest cas, 8,2. Però en el moment en què jo fique z, ja estic dient que estic treballant amb una distribució normal 0,1. Per tant, el valor, el fet que fiqui z, és que estic dient que estic treballant ja en la distribució normal o tipificada. Bé, la probabilitat que z siga menor que menys 2,5 no se pot calcular directament, d'acord? Perquè ens recordeu que les nostres taules de probabilitat únicament calculen els valors de probabilitat que són menor o igual que k amb k positiu, i aquest k és negatiu. Però si recordeu, la nostra distribució normal és simètrica, i per ser simètrica heu de tindre clar que la probabilitat que siga menor que menys 2,5 és el mateix que la probabilitat que z siga major que 2,5. I la probabilitat que z siga major que 2,5 és 1 menys fi de 2,5. Ara buscareu aquest valor en les taules i calcularíeu el que val la nostra probabilitat. Fixeu-vos, vaig a fer un parell de vegades, però no molt més, que el que hem comentat abans, tot això en gràfiques. Si vos fixeu, me demanava la probabilitat que z fora menor que menys 2,5, que és aquest dibuix. Però per ser simètrica, això d'aquí, aquesta probabilitat és la mateixa que calcular la de 2,5
en positiu. I aquesta probabilitat és el mateix que agarrar tota la probabilitat, que és 1, i restar-li la probabilitat de que siga menor que 2,5, ¿vale? Que és el que hem escrit en aquest apartat, d'acord? Vale, això ho anem a borrar, ¿vale? Borrem tot això, perdoneu, borrarem això, ¿vale? I continuem. Ja tenim fet el primer cas. Anem a veure el nostre segon cas. A veure, borrarem tot això també perquè no es moleste. ¿Vale? El segon cas ens demana que calculi la probabilitat de que X siga major que 10. La probabilitat de que X siga major que 10, el primer que anem a fer-la és fer-la tipificar-la. Per tant, anem a substituir la variable X per la variable Z. I per a fer-lo, el que fem és restem el valor AK, la mitjana, i lo dividim per la desviació típica, és a dir, això és la probabilitat de que Z siga major que 10 menys 8 partit per 2, és a dir, la probabilitat de que Z siga major que 1. I anem a fer una altra vegada el dibuix perquè entengueu per què hem ficat això, ¿vale? Mireu, la probabilitat de que Z siga major que 1, si ho tornem a dibuixar, la probabilitat de que Z, si aquí tinc el valor 1, de que siga major que 1, m'estan demanant això, però això d'aquí és el mateix que agarrar a tota la funció, que recordeu que això és valor, i restar-li la probabilitat de que siga menor que 1. Aquí tenim que el valor de 1, ¿vale? Pues bueno, és el que hem escrit aquí. Si vos fixeu, he dit que la probabilitat de que Z, de que Z siga major que 1 serà 1 menys fi de 1. Recordeu que fi de 1 lo buscarem a les taules. En el vídeo anterior hem explicat com se buscava a les taules. I l'últim cas que veurem, fixeu-vos que tot això és molt semblant a el que havíem vist en el tema anterior amb les probabilitats de la normal de la tipificada, anem a veure aquest cas. Probabilitat de que X siga major que 6 i menor que 10. El primer que fem és transformar-la en una tipificada i per això a cada un dels nostres valors l'anem a restar la mitjana i l'anem a dividir per la desviació típica. Li restarem la mitjana i dividirem per la desviació típica. És a dir, que aquesta probabilitat se transforma en la probabilitat de que Z siga menor que menys 1 i siga major que menys 1 i menor que 1. Anem a veure com això se calcularia gràficament, ¿vale? Anem a borrar el nostre dibuixet aquest i ho farem. Si vos fixeu una miqueta, a veure si lo ficaré dalt per a poder-lo veure millor, mireu, lo farem aquí baix, ¿vale? Jo m'està demanant que calcule la probabilitat, si vos fixeu aquí tenim el valor menys 1 i aquí tinc el valor 1 i me demanen calcular aquesta probabilitat. Però si vos fixeu, això és fer la probabilitat de tot això i llevar-li aquesta probabilitat. És a dir, que això d'aquí seria la probabilitat fins al valor 1, que seria tota aquesta que vos divise jo, i llevar-li la probabilitat fins al valor menys 1. D'acord? Però bé, per ser simètrica, si vos fixeu, aquest valor d'aquí ja el podem calcular directament a les taules i per tant no el vaig a tocar, però per ser simètrica, aquest valor d'aquí és el mateix que fer la probabilitat de quan això és major que 1, que és el que tenim aquí escrit. Si vos fixeu, hem fet la probabilitat que Z menor que 1 és la que és menor que 1 i que sigui menor que 1 hem ficat que sigui major que 1. I bé, si això ja l'hem fet moltes vegades i per tant no ho tornarem a fer, però això està clar que això és fi de 1 i la probabilitat que Z sigui major que 1 era 1 menys la probabilitat d'aquí, d'acord? O si voleu vos ho fer perquè acabi de quedar clar. Això d'aquí, este trosset, que és el total, li lleve la probabilitat fins al valor 1, que és el que hem escrit aquí. Fixeu-vos que, si ara ho fiquem ja en un altre color, a veure si en blanquet ho podem ficar, mireu, tota esta banda d'aquí, esto és fi de 1, menys, que és este term menys d'aquí, i esto d'aquí, lo ficarem entre parèntesis, això és 1 i menys, una altra vegada, fi també de 1. Luego, la probabilitat que estem buscant la tenim aquí, serà fi de 1 menys 1 menys fi de 1. Que si vos fixeu, menys per menys és més, fi de 1 més fi de 1 serà 2 fi de 1 i menys 1. Aquesta fi de 1 la buscarem a les taules i ja tindríem el nostre problema resolt. Per tant, com heu vist, si domineu el vídeo anterior, calcular les probabilitats per a una distribució normal qualsevol és molt simple. Amb això acabem aquest vídeo i fins aviat.